Els alumnes de quart ens oferiran una nadala d'un compositor valencià, que li diuen Vicent Refalent. En ella, a diferència de les altres cançons de Nadal, es parla de la tristesa d'un xic que no pot estar amb la persona estimada. Volem dedicar aquesta cançó a tots els xiquets de l'escola que han vingut d'altres països i s'han deixat éssers d'orgulls. Un fort aplaudiment.